bien convidats de Baquetà, són els organitzadors, estan per ahí, un aplaudiment per als de Baquetà. Que jo vaig dir, això del Palau pagui, Però veu que la policia es va acollonar, va dir, marxa gent allí en el Palau, això està considerado como tumulto. I jo, el xaval va dir, bueno, pues anem a un lloc més bonic encara. Tombant cases en el Cabanyal. El Cabanyal, simplement informar-vos de que ara el Ministeri ha dit que Rita ja li ha dit a Rita que no pot tombar més cases, això és de veres, i li dic que ja no pot tirar més cases, però Rita va contestar dient Rita va dir, pues voy a comprar casas. ¿A que sí? Voy a comprar casas en el Cabanyal. Sí, lo voy a comprar todo. Voy a comprar, ¿puedo, no? ¿A qué puedo comprar? Pues lo voy a comprar todo y me voy a hacer un gran almacén de anchoas. Un aplaudiment per a la gent del Cabanyal, per l'amor de Déu. N'hi ha molta gent que està dient, home, és entretingut, però bonico no és. A mi me gusta más lo Green Pass.